L'any 1923 està marcat en la memòria de tots els europeistes que han sentit a parlar de la dècada d'or del Club Esportiu Europa. Però per què? Ens preguntarem. Doncs primer, pel títol del Campionat de Catalunya aconseguit davant el Futbol Club Barcelona i també per la final que es va jugar de Copa contra l'Atlètic Club de Bilbao. Però abans de res, rebobinem 100 anys enrere i situem-nos en aquella època. Anem a contextualitzar quina era la situació de l'esport dels inicis dels anys 20 i també com era la Barcelona social i esportiva d'aquella època. Catalunya comença la revolució industrial a la dècada dels 30 del segle anterior, però és en aquest impàs entre el segle XIX i XX quan comença a créixer la Barcelona industrial i això, clar, evidentment reclama molta mà d'obra, per exemple. Per tant, hi ha una migració primer interna del camp cap a la ciutat. Barcelona creix, Barcelona als anys 20 té 16.000 habitants, per tant, a més hi ha l'annexió l'any 22 de Sarrià, que és el darrer dels grans municipis que configura aquesta gran Barcelona, aquest pla de Barcelona, doncs, la Vilagràcia, Sant Andreu Palomar, que s'integren ja a la Barcelona ciutat. És una Barcelona en creixement gran, en desenvolupament. És una Barcelona també que és una mica el refugi de la postguerra mundial, del 14 al 18, la Gran Guerra, arribarà gent de tota Europa fugint de la tragèdia. És la Barcelona disbauxa, de la Belle Époque, la Barcelona dels feliços anys 20, és la Barcelona paral·lel a la Via del Pecat, és una Barcelona en creixement que comença a ser aquesta ciutat cosmopolita amb aquesta clara vocació de modernitat i europea que sempre ha volgut tenir i que es configura en aquesta època. Aquella Barcelona esportiva començava a despertar passions i aquestes passions es canalitzaven associant-se al seu voltant. Es van fundar els primers equips també en clau col·lectiva, en clau de representació d'un col·lectiu, de certs treballadors, certs gremis que en els seus temps lliures jugaven a futbol i a poc es van anar professionalitzant. Potser als anys 20 ja trobem un grau de professionalització bastant alt, perquè el futbol en aquella època ja a molta gent li donava per viure i menjava gràcies al futbol. I bàsicament en aquella època ja comencen a produir-se els grans col·lectius d'aficionats on la gent es sentia identificada per un barri, per un poble, no només per una localitat o per una localització concreta, sinó per un col·lectiu, sigui el siderúrgic, sigui el miner, sigui el ferroviari i equips que representaven aquests col·lectius. I en aquella Barcelona arriba un dels factors més determinants de creixement, el públic. Estem en una època d'impàs també, d'un canvi. Venim d'una època on el futbol, l'esport, és un esport totalment amateur, que es practicava sobretot causes d'higienisme, cultivar el cos, etc. Però en aquest punt dels anys 20, quan esdevé un esport, la popularització, un fenomen de masses, la pràctica esportiva canvia. Hi ha una irrupció de públic, per tant d'entrades, per tant de diners, una entrada de diners, i això comporta que tots els participants vulguin el seu tros del pastís, els jugadors també. Conegut com era l'entorn de l'esport a Barcelona, anem a centrar-nos ara en el Club Esportiu Europa. Per què va ser tan important el títol del Campionat de Catalunya? La importància de l'Europa a la dècada dels 20 és progressiva i un cop debuta a la categoria màxima, que era el grup A, l'any 19-20, comença amb unes temporades, diguéssim, de consolidació, amb 2 sotscampionats darrere el Barça, però encara amb poques possibilitats d'aspirar al títol. Ara bé, el punt d'inflexió es produeix la temporada 22-23, quan realment l'Europa es consolida com a candidat al campionat i finalment li pren el títol al Barça, que era el club hegemònic. En aquells moments encara faltaven uns quants anys perquè es fundés la Lliga de Primera Divisió. Per tant, la màxima competició que hi havia eren els campionats regionals. El Campionat de Catalunya, el Campionat del Nord. Aleshores, guanyar el Campionat de Catalunya de primera categoria, que és el que va fer l'Europa, era el màxim que es podia aspirar a nivell català. O sigui, eres campió de Catalunya. No es pot comparar amb la Copa Catalunya, perquè no és el mateix, sinó perquè aleshores no hi havia res més. O sigui, allò era el màxim a nivell català. Després, el que podies fer, això et classificava per jugar al Campionat d'Espanya.
però és com si fos una lliga, en el sentit que en aquells moments era una lliga catalana, perquè no hi existia la Lliga Espanyola encara, però era el màxim títol que podies aspirar. Entrem en matèria, el Campionat de Catalunya de 1923. Quins eren els jugadors més destacats del nostre equip i, sobretot, com es va desenvolupar aquell campionat? Bé, en aquella plantilla es pot considerar que és un bloc molt homogeni. També, si mires el campionat, que són 10 partits, juguen pocs jugadors, però evidentment dins d'aquella plantilla hi ha homes com en Bordoi, que és un porter referent de l'època i amb una història a l'Europa de ben petit, i després fora de ser jugador també amb diferents rols a l'entitat. Podríem destacar també en Palaó, en Julià, que era un home que també per les cròniques marcava moltíssims gols, Alcácer, un extrem petit, extrema esquerra, internacional amb Espanya, podríem dir que és un dels jugadors que ha jugat a la selecció espanyola amb l'Europa, i com no, el Kroos, que podríem dir que era l'icona d'aquella plantilla. El Campionat de Catalunya, del grup A, en aquest cas la primera categoria, el formaven 6 equips i era una lligueta doble partit, anada i tornada. Es començava normalment a principis d'octubre aproximadament i acabava cap al març, perquè després s'havia de jugar el Campionat d'Espanya, que el jugaven només aquell any els campions de cada regió. Aquest campionat és molt enrevessat. Hi ha moltes incidències durant el campionat de tipus social, de tipus de competició, més que res perquè ja per començar, per exemple, a l'Europa la primera jornada no juga, perquè el camp és l'únic partit que no juga perquè té el camp inundat per la pluja i ja no juga, ja té un partit aplaçat. Però a part d'això influeix sobretot el cas Zamora. El cas del Zamora va ser molt polèmic perquè va ser inhabilitat per haver-se compromès amb l'Espanyol quan encara tenia fitxa pel Barça. I això va fer que els partits de l'Espanyol alguns s'haguessin de repetir. El cas de l'enfrontament contra l'Europa es va repetir i si el primer cop havíem empatat 1-1, el segon el vàrem guanyar. Aleshores hi ha diversos ajornaments dins del campionat, no és allò una jornada 1, 2, 3, 4, 5, sinó que és molt enrevessat i al final es juga tot el campionat, però amb les jornades saltades i a part després hi ha un altre afer també per l'aforament. Per l'aforament excessiu, la previsió d'Aldarulls, que el governador civil va imposar una clausura del camp abans que jugués el partit. Una suspensión inesperada del match Europa-Barcelona. Por orden gubernativa y a solicitud del presidente de la Europa, el match se suspende a la misma hora de abrir las puertas al público. Un problema insoluble. 25.000 espectadores donde no caben más que 10.000. ¿Dónde se celebrará el match? Això va fer que s'omplissin moltes pàgines de polèmiques entre la Junta de l'Europa, presidida pel senyor Matas, i la Federació Catalana, que en aquest cas era clarament favorable als interessos del Barça. El Barça i Europa van comandar la classificació durant tot el campionat, més que res perquè només van perdre, per exemple, l'Europa només va empatar i perdre un partit, que va ser els dos del Barça, i el Barça gairebé va clavar els números. El que passa és que al final del campionat és on hi ha que queden empatats, és a dir, pel que dèiem abans de l'enrevessat que era el campionat, l'última jornada de l'Europa era un Europa-Barça que no tocava ser l'últim partit per l'Europa, perquè aquest partit havia sigut aplaçat per altres circumstàncies, perquè hi havia hagut un augment molt elevat de socis de l'Europa i hi havia moltes... Aleshores no hi cabien tots a l'estadi, tota una sèrie de problemes. I a l'últim partit, aquell partit, Europa-Barça, que era l'última jornada per l'Europa, no pel Barça, si la guanyava l'Europa eren campions. Però al quedar empatats, al Barça encara li quedava un partit aplaçat contra l'Espanyol, que es va jugar 3 dies després. Si el Barça guanyava, empatava amb l'Europa i es anava al partit de desempat. Si el Barça empatava o perdia contra l'Espanyol,
l'Europa era automàticament campió. El que passa és que el Barça va guanyar 1-5 a l'Espanyol i, per tant, doncs, es va haver d'anar al partit de desempat. Per segon cop a la història del campionat es va haver de jugar un partit de desempat que la federació, possiblement veient els precedents d'aglomeracions que hi havia hagut en els Europa-Barces, va decidir allunyar-lo de la ciutat i traslladar els problemes a Girona. El partit famós es va jugar el 21 de març a l'estadi de Vistalegre, que feia un any que s'havia inaugurat amb un partit contra el Barça. Sí, és un partit que al final els diaris de l'època diuen que hi ha un desplaçament massiu des de Barcelona d'aficionats del Barça i de l'Europa, amb trens, autocars de l'època, m'imagino que algun cotxe privat, tot i que no n'hi havia gaires, i ahir es juga aquesta final que realment és, bueno, jo crec que de l'època deu ser de rècord l'afluència que es produeix en aquest partit, i més amb el mèrit del desplaçament a Girona, no? Que vull dir, desplaçar-se a Girona no és com ara, que en 40 minuts hi ets. Sí, a veure, ens hem de situar a l'any 23, hi havia cotxes d'aquells d'època com els que es veuen pel Rally de Sitges, Barcelona, doncs ens situem que Genaro de la Riva, que era el president de l'Espanyol, i Ricardo Zamora van anar a veure el partit a Girona, amb un auto d'aquells moments. Aleshores, arribant ja a Girona, el cotxe els hi va patinar i es van estampar contra un arbre o contra un fanal. Total, que Zamora es va trencar un braç i el Genaro de la Riva es va donar un cop, i un altre senyor que em sembla que anava de la directiva de l'Espanyol doncs també es van donar cops i tot això. Total, ells no van veure el partit i van ser tesos a la infermeria que tenien a l'estació de França, però no l'estació de França d'aquí, sinó l'estació de França de Girona. I arriba el moment del xiulet inicial del partit de desempat, el partit del tot o res per a Europa i Futbol Club Barcelona. Aquella tarda, només un equip sortiria coronat com a gran campió català. El partit va ser bastant disputat. Va haver moments en què el Barça va dominar molt a l'Europa i va gaudir de diverses ocasions. L'Europa també va dominar, però no tant, no va tenir tants minuts de domini sobre el Barça. El Barça va fallar bastantes ocasions de gol, i l'Europa, amb una jugada allò tonta, un rebot, una pilota que va sortir morta d'un xut o tal, la va agafar l'Alcázar y la va colar cap a dintre. Finalmente, el C de Europa es campeón de Cataluña. Ayer, en Gerona, en un match definitivo, batió al FC Barcelona por 1-0. 45 minutos de juego académico y 45 de juego de campeonato. Triunfa el entusiasmo y la fe, unos delanteros sin xut i una defensa heroica. És molt curiós veure, llegir que hi ha un moment del joc que Samitier i Kroos s'enganxen amb una jugada, inclús hi ha unes agressions. Clar, estem parlant dels dos icones de cada equip, dels referents, o sigui, com Messi i Cristiano amb un Barça-Madrid s'enganxen. L'àrbit, en aquella època, evidentment, no hi havia expulsions, havia de passar alguna cosa molt gros perquè hi hagués una expulsió i convidar-los a marxar del rectangle de joc. Decideix expulsar-los i sembla que a partir d'ahir es munta una trifulca tremenda, intervenen els jugadors dels dos equips i al final arriben a un acord i que aquests jugadors no poden marxar del camp, suposo que pel bé de l'espectacle. Llavors, és realment surrealista, però molt curiós, i al final sí, es queden a jugar i acaben els 90 minuts. Després hi ha un altre, avança el partit, també les cròniques, hi ha una altra enganxada amb dos jugadors, un de l'Europa i un del Barça, no recordo els noms, o potser la crònica no ho posava, pren la mateixa decisió l'àrbitre i en aquest cas es dirigeix a la grada on estaven els representants federatius de la Federació Catalana i demana el seu parer. O sigui, es para el joc i anem cap allà a veure què passa i a veure què decideixen. També decideixen que els jugadors segueixin.
Jo crec que és pel bé de l'espectacle que al final es decideix que els dos equips quedin amb 11 fins al final a disputar el partit. Els jugadors, l'expedició de l'Europa arriba a l'estació de França i d'allà ja els rep tot de gent de seguidors i aficionats europeistes, doncs estan allà esperant els jugadors. Des d'allà pugen amb fan com una rua improvisada, una rua improvisada gairebé fa 100 anys, i pugen doncs tota la Rambla, tot el Passeig de Gràcia. Al Passeig de Gràcia ja agafen l'Alcázar i el porten a Collibè. Manifestaciones en las Ramblas. Anoche, a eso de las 10, tan pronto llegaron a esta capital los jugadores de la Europa, que integraban el equipo vencedor en el partido jugado ayer en Gerona, se organizó una nutrida manifestación formada por unos 20 automóviles y numerosos socios y entusiastas del club graciense que recorrió las Ramblas, Paseo de Gracia y Calle de Salmerón, cantando y dando vivas al Europa campeón. En la manifestación que circulaba por el paseo, un grupo muy compacto llevaba en hombros a Alcázar, que era aplaudido y vitoreado sin cesar, mientras el grupo de detrás, formado por 1 millar de entusiastas del club vencedor, entonaba canciones alusivas al campeonato. La manifestación fue presenciada por el numeroso público noctámbulo que circulaba de 10 a 12 por las calles de la ciudad, terminando poco antes de medianoche y disolviéndose en el domicilio del club, el bar monumental de la calle de Salmerón, donde duró la alegría y el jolgorio hasta entrada la madrugada. Com hem sentit, Alcázar va ser l'heroi qui amb el seu gol va donar el títol del Campionat de Catalunya. Però qui era realment Alcázar? L'Antoni Alcázar, per trajectòria, per continuïtat i per qualitat, tot i que no l'hem pogut veure jugar, per qualitat doncs, és una de les peces més importants d'aquell equip, perquè l'Alcázar va començar com en Bordoi, com en Serra, com en Xavier Bonet, com en Palaó, amb l'Europa a les categories inferiors, i tot i que havia passat per un equip gracienc que es deia el Neptuno, però de seguida es consolida com a extrema esquerra i la seva posició és indiscutible. Vull dir, l'11 inicial era Alcázar, perquè era l'últim, però haguessis pogut dir Alcázar i 10 més al darrere perquè era un titular indiscutible. Bueno, la curiositat és que el gol el marca Alcázar quan en aquells moments qui marcava més gols era Manuel Cros. Però sí, Alcázar portava tota la vida a l'Europa, i portarà, després continuarà jugant gairebé fins a que es retiri, jugarà sempre a l'Europa. I era un extrem molt ràpid, molt golejador, que després, 2 anys després, l'any 25, va arribar a ser internacional per Espanya en 2 partits, una a Suïssa i l'altre, un contra Suïssa i l'altre contra Itàlia. I sobretot Alcázar, a part d'això, el que se li ha de destacar també és el número seguit de partits que va arribar a disputar. Durant els 11 anys o 12 que tenim controlades les seves dades, només va faltar 2 o 3 partits. És una cosa, un ràtio impressionant. I el premi el va tenir l'any 25, amb aquestes dues convocatòries a la selecció espanyola, amb 15 dies de diferència, que van ser úniques, però que evidentment és un reconeixement a una trajectòria impecable. Un èxit com aquest bé valia que 100 anys després tingués el seu homenatge, un homenatge que no només té forma de documental, sinó també de samarreta. Bé, aquesta temporada hem volgut, evidentment, celebrar aquesta temporada tan històrica. Estem parlant que és la temporada més important del club a nivell de títols. El Campionat de Catalunya és el màxim en aquell moment, perquè no hi havia el nacional, i això et donava dret a jugar a la Copa d'Espanya i s'arriba a la final, que per desgràcia es perd, però és un èxit rotund. Llavors, això s'havia de celebrar sí o sí. Evidentment, vam pensar en una cosa molt senzilla, però molt visual alhora i molt trencadora, també, que és la foto inicial de quan el primer equip de l'Europa surt a jugar els partits d'aquest any
tant de lliga com de la competició que sigui, formats tots amb drets a la mateixa línia, que és tal com es formava a l'època. És l'homenatge que hem volgut fer. I després la samarreta commemorativa, una rèplica, podríem dir, un homenatge i una rèplica a la samarreta que portaven a l'època. Llavors sí que hem volgut posar uns detalls a la màniga, tal com es porta avui en dia quan un equip guanya un títol, doncs la rèplica de la copa a la màniga. També a l'altra banda de l'escut hi haurà una inscripció recordant l'efemèride del 1923 Campionat de Catalunya, també un petit detall a darrere al coll i els noms dels jugadors amb daurat a la part inferior de la samarreta. És un homenatge a tots els jugadors que van participar en aquell campionat, que al final són 14 jugadors. Parlem de jugadors, però també cal fer menció de l'entrenador, Ralph Kirby, que va portar mètodes i tàctiques d'entrenament a l'equip fins convertir-lo en campió. Un gran equip, jugadors fidels que han defensat la samarreta de l'Europa durant tota la seva carrera esportiva, títols, però res d'això hagués estat possible sense una figura que ho pagava tot, una figura que va ser la impulsora de l'esport a Barcelona i concretament també de l'Europa, el president Mates. El senyor Mates, en Joan Mates Ramis, és possiblement el president més rellevant de la història del club. Tot i que les dècades són difícils de comparar, perquè el futbol ha canviat molt amb el pas dels anys, però la rellevància social que va tenir el president, no només pels interessos de l'Europa, sinó en el context del futbol català, no s'ha pogut igualar per cap altre president. El pes que té Joan Mates amb l'Europa és total en aquells anys. És ell el que és l'emprenedor esportiu que fa que l'Europa arribi a nivells a igualar-se amb el Barça i amb l'Espanyol. Ell és el que idea el camp del Guinardó, fomenta també l'aparició o les seccions dintre de l'Europa, com és el bàsquet, el rugby, el hoquei sobre herba, i és ella l'alma mater de que l'Europa arribi als llocs que va arribar aleshores. El senyor Mates formava part d'una família burgesa que tenien una empresa que es deia Mates i companyia, que es dedicava a la fabricació de teixits elàstics. Tenien la seu al carrer Princesa, al cor de Barcelona, però la fàbrica la tenien al sud de Gràcia, al límit amb la Diagonal. Aleshores, és una persona que ja de ben jove va tenir una inquietud per l'esport, poder per la seva condició social que li permetia dedicar temps lliure a la pràctica esportiva. Inicialment havia estat jugador de l'Universitari, un equip que a la primera dècada del segle XX va tenir una projecció important a l'Universitari, que era format sobretot per, com diu el seu nom, per alumnes de la universitat, tots de classe benestant, però també va tenir inquietuds per l'atletisme, sobretot. Va ser un dels promotors de la reconeguda cursa Jean Bouin, conjuntament amb uns atletes, en Calvet, en Meléndez i algun altre, van ser els promotors de la primera cursa l'any 20 i ja sent president de l'Europa va promoure curses a la Volta a Gràcia, per exemple, que va ser un esdeveniment molt concorregut en aquella època, als anys 20. Competicions atlètiques de tota mena al camp de l'Europa, es feien des de salts de llargada, salts de llançaments de pèrtiga, curses de relleus, molta pràctica esportiva atlètica, i també va ser segurament l'impulsor o el receptor de la petició que l'Europa organitzés el partit de bàsquet contra el Laietà de l'any 22, que recentment l'hem commemorat amb el seu centenari, que també es va jugar al camp de l'Europa sota la seva presidència. I sense cap mena de dubte hem de dir que de la seva herència encara en som partíceps, ja que sense ell moltes de les fites que es van aconseguir no s'haguessin arribat a fer. A més, va ser la seva importància era perquè era una persona que sabia la importància dels mitjans de comunicació. Ell havia participat des de la direcció i amb l'accionariat d'un setmanari que es deia l'Esport i sabia que
el futbol, que ja era un fenomen de masses, tenia uns grans clients en productes esportius. I ell, després d'en Gamper, era més mediàtic que fins i tot en de la Riba de l'Espanyol. En Matas va ser un personatge influent en el creixement de l'esport i també va saber dominar totes les situacions aplicant la seva pròpia política, però parlant de política, ja s'hi barrejava en aquella època política i esport? Crec que el futbol, l'esport, com a fet social, és indissociable de la política. Qualsevol fet social és política, no? Però és que, a més, en aquesta època comença aquesta relació, jo crec que s'identifica, no? Venim de finals de la dècada anterior, el 19, hi ha la campanya pro-estatut, on molts clubs es signifiquen signant a favor de l'Estatut, altres no, per tant hi ha un clar posicionament polític. És l'any en què la dècada de les rivalitats que transcendeixen l'àmbit merament esportiu entre clubs de la ciutat. La Mancomunitat també intenta promocionar la pràctica esportiva, no? Clarament, per tant l'esport transcendeix l'àmbit associatiu, també hi ha un rerefons institucional de l'esport, no? Evidentment, clarament polític, que fins l'any 25, que és suprimida per la dictadura de Primo de Rivera, la Mancomunitat sí que promou la pràctica esportiva, el republicanisme també, que després es quedarà al poder també, reclama que tothom tingui accés a l'esport, per tant, és indissociable lligar esport i política. En els nostres temps ha sorgit un moviment de nostàlgia d'aquell futbol més proper, ha sorgit un crit d'odi etern al futbol modern, però realment n'hi ha per tant? Jo crec que aquesta crida el que busca bàsicament, amb un sentit essencial, és tornar als orígens, és tornar a l'essència, és no perdre aquesta essència que realment la deriva actual està provocant. Crec que correm el risc de perdre aquesta essència i per tant crec que és interessant aquest moviment d'odi etern al futbol modern, no tant com a posició radicalment extrema, que al final ha d'existir per poder canviar les coses, sinó que hauria d'existir o ha d'existir per trobar un terme mig i trobar un punt d'equilibri i, com dic, no perdre l'essència d'un esport que és tan important, no només per l'entreteniment i no només per generar negoci, sinó sobretot per canviar la societat i per fer una societat millor. Tornem a la competició perquè aquell campionat de Catalunya li va obrir les portes al Club Esportiu Europa a la Copa d'Espanya, la que és l'actual Copa del Rei. I com es va desenvolupar aquell campionat? Eren molts pocs equips perquè només era el campió de cada regió. Aleshores es juga contra la primera eliminatòria, és contra el Sevilla. Arribar a Sevilla devia ser una odissea tremenda. Em sembla que parlaven d'un dia i mig per arribar, no sé en quines condicions, amb algun autocar, m'imagino, o trens, o diferents transports. Llavors m'imagino que arribaven allà, suposo que no arribaven a un hotel de 4 estrelles i amb un bon àpat, sinó vinga, anem a jugar i a veure què passa, no? I destaquen també les cròniques de l'època de la sortida de Sevilla va ser infernal. El camp del Sevilla va ser infernal, vull dir, l'Europa surt a jugar el partit i li tiren pedres, però com si fos el més normal del món. Els jugadors surten, el partit comença, es disputa y això es impensable hoy en día. Un equipo que surti y le tiren piedras, el partido ya no comienza. Su primer partido cuarto de final se jugó en Barcelona venciendo el CD Europa por 4-0. La revancha, que se jugó en el terreno de la Avenida de la Reina María Cristina en Sevilla, fue ya más competido y los andaluces defendieron con un entusiasmo inigualable su meta. Juan Armet, el popular Quinqué, sustituyó en la línea delantera a Cabezas. El triunfo correspondió nuevamente al CD Europa por 2-1 esta vez. A la segona eliminatòria toca contra l'Sporting de Gijón i també se l'elimina, i la final tocava contra l'Athletic Club de Bilbao. Semifinalista, el Sporting se trasladó a Barcelona para contender contra el CD Europa. Perdió este primer encuentro por 3-2. Estos fueron marcados por Morilla, rematando un córner, y por Palacios, de un chut raso imparable. El segundo partido semifinal fue también perdido por el Sporting por 2-1, quedando eliminados de la contienda. Aquella final del 13 de maig va aixecar una expectació increïble i desorbitada a Barcelona. La nit diuen que a la nit es van anar a fer cues de gent que volia entrar al camp i que varen passar tota la nit. I
L'assistència diu que oscil·la entre 25 i 30.000 espectadors, però que fora en van quedar 7 o 8 només que volien entrar però que no tenien entrada. S'ha de dir que després de llegir diverses cròniques, bastantes cròniques d'aquesta final entre l'Atlètic Club i l'Europa, doncs he trobat coses que rebaten el que normalment ens ha arribat fins als nostres dies. És a dir, 9 pals, ni 8 pals, ni 11 pals. No hi ha 11 pals ni 8 pals, n'hi ha 2 només a l'Europa. Això, a l'Europa sí que ataca durant tot el partit. L'Europa té un domini avassagador sobre l'Atlètic Club. Vidal fue para el Athletic una segunda providencia. Los tiros desafortunados del Europa fueron siempre detenidos por el guardameta bilbaíno, que al final del match hizo unas jugadas portentosas. Aquell partit va ser molt desafortunat per l'Europa. És conegut doncs, que va ser superior en joc, va ser superior en llançament de cornes, va ser superior en xuts a porteria, però va tenir la mala sort que no va voler entrar a la pilota. Hi ha moltes entrevistes tant a directius, jugadors, l'entrenador Mr. Petland de l'Atlètic, i quasi la majoria coincideixen. Destaquen la figura de Kroos, que l'Europa fa molt bon partit, ho reconeixen, que mereix guanyar aquella final, i que aposten clarament que la següent convocatòria d'un partit de la selecció espanyola Kroos aniria convocat segur. Després, en aquella època tampoc es jugaven tants partits a la selecció espanyola. Finalment, Kroos mai va participar en cap partit ni amistós ni oficial amb Espanya, tot i que amb seleccions regionals, catalanes, i això sempre estava, això sí. I també una altra cosa que es deia, que era que els aficionats del Barça havien xiulat a l'Europa perquè els havia pres el Campionat de Catalunya. Jo també he pogut llegir en totes les cròniques que això no apareix enlloc, al revés, vull dir, sempre quan surten a l'Atlètic Club i l'Europa, sempre a totes les cròniques es diu que els dos equips van ser rebuts amb grans ovacions, i quan marca l'Atlètic Club, clar que hi havia aficionats a l'Atlètic Club, però la majoria de gent es calla i vull dir, no celebra el gol com de manera allò molt ostentosa. També el porter nostre, el Bordoi, el varen lesionar amb una topada amb el davanter de l'Atlètic Club, en Travieso. Travieso fue el jugador más duro y a la vez el menos futbolista del Athletic. La fotografía le muestra en una de sus clásicas entradas que repelieron con ignal energía a las defensas de l'Europa. Sembla ser que va quedar mig estabornit i ja no es va recuperar, i com en aquella època no es podien fer canvis de porters, va haver de jugar amb les condicions que estaven. La causa inicial del gol. Travieso, en una de las entradas brutales a gol, lesionó fuertemente a Bordoi. Este jugador, privado de facultades, no accionó ya libremente, y pocos momentos después del tanto logrado por Travieso, cayó desmayado al suelo por el dolor. L'1-0 va deixar l'Europa com a sotscampió d'Espanya, però amb molt bon regust pel joc. Les cròniques van parlar molt bé de la lluita, l'entrega dels jugadors graciencs, i contra un Atlètic Club que, no ens enganyem, era, si no m'equivoco, la 10a vegada que guanyava el títol i era el gran club de la península. Per damunt de títols, de gols, de campionats d'aquella època, se'ns ha quedat marcat un nom per sobre de tota la resta: Manuel Kroos, el mite, la llegenda. L'entrenador, que era el Mr. Kirby, que era anglès, volia tenir un davanter centre estil anglès, el que ara en diríem un tanque. I aleshores doncs, busquen dintre del panorama futbolístic català d'aquells moments i veuen que hi ha un jugador que acaba de fitxar pel Martinenc, que es diu Manuel Kroos, que compleix les normes, un home alt, fort i que marca gols. És un dels grans símbols de l'Europa de la història, i ara aviat veurem com la ciutat de Barcelona li reconeix amb un passatge amb el seu nom. I la importància de Kroos és que tothom identificava Kroos amb el Club Deportiu Europa. El Xavier Bonet
se'n va parlar amb Manel Cros i li diu, bueno, escolta, mira, que estem interessats en tu, el projecte esportiu és aquest, hem quedat sotscampions, tenim un entrenador d'anglès, vol a tu com a figura central, com a davanter centre, i Manel Cros li diu, sí, em sembla tot perfecte, però clar, diu, és que jo ja acabo de fitxar pel Martinenc i m'han donat 500 pessetes i una cartera de pell. I aleshores diu, bueno, el Xavier Bonet diu, bueno, doncs espera't, això ho podem arreglar, ja parlo jo amb qui haig de parlar i ho intentarem, suposo que això es podrà solventar. El president Matas, que era llest i que tenia visió de futur i sabia que aquest jugador donaria molt bons resultats al club, li va fer una contraoferta amb una feina al Matadero, a l'Escorxador de Barcelona. Els dos presidents van parlar, el president del Martinenc i el president de l'Europa. A l'Europa li va tornar les 500 pessetes, li va pagar les 500 pessetes en el Martinenc i el Manel Cros va jugar amb l'Europa. És que amb el Martinenc no va arribar a jugar, o sigui, ell venia de l'Internacional i amb el Martinenc no va arribar a jugar cap partit en aquell moment. Que hem de pensar que en aquella època no eren professionals, els jugadors de l'Europa no eren professionals, a diferència dels del Barça. En Cros va tenir clar que la feina li interessava molt i anys més tard va renunciar, com és sabut, a una molt bona oferta del Barça perquè ell se sentia molt a gust al club. Estava a l'alçada de Zamora i Samitier, indubtablement, vull dir, només cal veure les revistes, el Xut, que era també la revista així satírica del moment, sempre en portada, sempre hi havia els típics xistes amb els tres, i a Barcelona eren tres referents. El Cros només destacar el seu pentinat a l'Eparisien, que li deien, que era mundialment conegut, que entraves a qualsevol barberia de Barcelona i qualsevol nen, adolescent, home de l'època, demanava un tall a lo Cros. Com un actor de cinema, també, una persona extrovertida, amb un físic peculiar, aquell famós pentinat Cros, la seva potència, la seva agressivitat dintre el camp, i una persona que alhora era molt cordial amb tothom. Que ara actualment seria un influencer, o sigui, ell es tallava el cabell d'aquella manera, així tipus com els mariners nord-americans, i marcava estil, marcava tendència, la gent, els joves volien semblar-se amb ell i portar el cabell com ell. Era un jugador, tot i no haver-hi televisions i no haver-hi grans mitjans de comunicació que propaguessin la seva imatge, era un jugador superconegut a l'època i per tant era, com dic, un ídol de masses i que provocava tendències i que generava que els més joves volguessin ser com ell. Un gran enamorat de Cros és el soci europeista Josep Beltri, qui el denomina com el que diríem actualment un killer. Un golejador imparable, segons el que he llegit jo d'ell i tot allò i tal, i a mi em va semblar un personatge que ha deixat molta història en l'Europa, perquè hi havia diversos jugadors allí que també els he llegit a vegades amb cròniques i coses d'aquestes, però mai de la importància que se li ha dat al Cros, perquè els gols sobretot eren victòries, representaven victòries fets per ell, que això va fer molt. El que molta gent no sap és que en Beltri és l'impulsor del canvi de nom del carrer de Secretari Coloma per Pau Alsina i també el soci que ha aconseguit que un jugador del Club Esportiu Europa tingui el seu propi carrer. Com s'ho va fer? Home, doncs perquè estic en el grup d'aquí de Gràcia, d'això dels nomenclàtor, dels carrers i tot allò, igual que vaig demanar per canviar el d'aquí, el nom d'aquest carrer, doncs allò llegint i de l'Europa i tant de l'Europa que sóc i tal, vaig dir, però hòstia, ho vaig proposar, sempre et costa 2 o 3 anys perquè allò el temps va passant, igual que pel carrer també va costar. I bueno, doncs, al final l'ho he aconseguit, m'ho van concedir i tal, i van dir, bueno, doncs mira, sembla que una figura com ell, posar-lo en un carreró aquí, que ara ja ha guanyat molt carrer, ara ja passa molta gent i tot aquí, perquè abans passaven 4, però ara com que entren a baix a la gimnàs i tot allò i tal, doncs aquest carreró ja s'ha fet ara un carrer amb una mica d'allò, no? Bueno, carrer no és carreró. Però, almenys, doncs, bueno, crec que aquest home tenia que sortir a un lloc. Si després un dia podem canviar i posar-lo a la diagonal, doncs ja li posarem a la diagonal.
Fites històriques, equip matagegants, trofeus que poca gent podia imaginar i després 100 anys més navegant per mars en calma i aigües revoltes per encerts i desencerts, per categories professionals i regionals, per èxits i fracassos. Què ens depararà el futur? Tornarà l'Europa a fer grans gestes? Això només la història ens ho dirà.